lloc que ens agrada més per comprar-lo, si a dalt, a baix, si toca al nord, si toca al sud. Per la Maribel, important, per la Maribel. Com que per mi poca solta? Jo no em penso familiar. pas morir No, abans que vosaltres. Per tu i el teu marit. Bueno, si és per mi, que sigui de cara a sud, Doncs perquè anem a mirar. m'afavoreix el sol de la tarda. No, anem a mirar. Nosaltres tenim tots a casa. Allà a l'hort. Nosaltres anem a l'hort, anem allà a la... Anem a mirar per la mi, doncs, família. va. Ja, doncs va. Siguin-me, follow me. Oita, que maco, tu. Ai, tema que no hi feia molt temps que no hi entrava jo aquí. És ben modern o aquest? Aquí a la dreta o a l'esquerra? No us en recordo. Per aquí, mira, per aquí cal Ai, mira, però... Hòstia, la Pepita, tu. Te'n recordeu de la Pepita? No, Celso? qui és la Pepita? La Pepita, que sí, aquella que el seu home s'entenia amb la Rosario. Ai, no sé qui és. La Pepita era molt dolenta, Va agafar un disgust, Bon pobra cel, però era dona. molt dolenta. Va tenir un atac de cor, una angina de pit. Saps què? Que aquí toca massa el sol i després se s'ho carrimen les flors i després te n'hem d'anar a comprar i no val la Anem pena. més enllà, anem més Mira, enllà. cap allà toca una mica l'ombra. Ai, sí, allà fa una mica de plaça, allò de la plaça és maco, sempre semblarà que estàs mirant a la plaça Major, saps què vull dir? A veure si ens hi posa una font, tu no pateixis, que t'hi posarem una font. Ui, que l'Antoni, us en recordeu? Era guapo. Antonio! Ai, sí! Estava molt ben jove l'Antoni. El carnisser! Sí. Que es feia les botifarres del tan bona Ben cada any per bona, la ben bona. Li agradaven molt les olives, es va afugar. Pobre Antoni. Jo no el coneixia, Mira, aquí Al saps costat què? de l'Antoni també m'agradaria. No, perquè aquí és massa opac. Fa ombra i està humiteja. Però no és per mi el ninxo. Però si hem de venir i fa fred no vindrem. No, mira, Anem cap allà darrere, anem cap allà, aviam. Mirem més cap Està de allà. rebaixes, que deuen estar de rebaixes. I tant, A veure, veus? posa't i veure si què. A veure. Ja hi cabràs tu aquí? Va, puja. Material bo. És de Portland, Sí, d'última ara fa bo, qualitat. Sí, sí. Espereu-se, deixeu-me l'olorar. Va, a veure si... Entra a veure si caps. Vols dir, ai, no m'agrada pas això. No, jo crec que sí que cap a la mida. Jo crec que sí. de mal rotllo, Jo sí. Jo aquí, T'agrada? El número 3 de la sort. i Emilio aquí, Els tres reis del Mira. Orient, els tres mags... I més hi va això de record, de regalo, d'oferta. Sí, sí, no pateixis. Són més maques, sempre pensant en mi, és que És que me les t'estimem. estimo. Què et sembla, que comprarem la 3? No pas. Ara anirem tu i jo amb el conserge a veure quants. Això ho pagaràs tu, nosaltres no ho pagarem, Perquè esclar, això és com una hipoteca, has de pagar cada mes. Això pagues tu, Però nosaltres anirà a nom teu, Ei, no anirà nostre, no no el teu. teu, Ja te vindrem a veure i te portarem una mica de Ai, sí. plàtano i flors. Em sembla que m'esteu enredant. Au. Em sembla que m'esteu prenent no, el pèl. anem, ha arribat el Saps què moment, passa? pensa S'ha que de ets pensar bastant sempre en tot. Ja no ho tinc clar. Sempre s'ha de tenir tot pensat, saps? La vida, la mort, s'ha de tenir, perquè després t'agafa un disgusto. T'agafa de sorpresa i què fas? Ja ho tenim tot lligat, m'entens? Ara trucarem per la caixa. Perquè clar, de què ha de ser la caixa? De roure bo, de pi, d'alzina, de surera, bueno, de reciclable, d'ecològica, de quilòmetre zero, hi ha moltes coses per triar, m'entens? Ah, no? Ja se'n van, que són... Bé, jo sí,